Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europ. Hi ha una ciutat que des de fa 59 anys ho dona tot per promocionar els cineastes en futur. És Mannheim, al sud-oest d'Alemanya. L'únic requisit per a presentar aquí una pel·lícula és no haver-la presentat a cap gran festival, ni a Cannes, ni a la Biennale, ni tampoc la Berlinale, ni cap altre festival alemany. A banda d'això, carta lliure. De fet, la pel·lícula guanyadora d'enguany és canadenca. 10 i mig va estrenar-se l'octubre passat a Montreal, al Quebec, i des de llavors segueix traspassant fronteres. És una història crua sobre violència infantil, la d'en Tommy, un nen de 10 anys i mig que va ser abandonat i negligit pels seus pares i que ha anat passant d'uns pares adoptius a uns altres. I és que la convivència no és fàcil, perquè el nen exerceix una violència extrema contra tots i tot el que l'envolta. Caldrà veure si el reformatori l'ajuda a sortir o l'endinsa encara més en l'infern de la violència. La seule chose qu'on te demande vraiment ici, c'est le respect. Tu brises rien, t'insultes personne, t'es propre. L'audiència del festival ha premiat el drama argentí Eva i Lola. La història ens situa a Buenos Aires entre Nadal i Cap d'Any. Creo que estoy muy feliz. L'Eva i la Lola treballen a un cabaret on, entre balls i números acrobàtics, aconsegueixen dissoldre l'ombra d'un passat marcat per la dictadura, els assassinats i les desaparicions de nens. ¿Sabías que mi papá pudo haber matado o torturado al mío? No sé. El que comença sent una broma d'adolescents aviat se'ls escapa de les mans. Hold Me Tight és el relat del bullying a què sotmeten una noia fràgil i indefensa, tot plegat per gravar-ho amb el mòbil i fer encara més fràgil el seu món. La pel·lícula ha estat una de les més comentades. Act of Dishonor és la història d'una dona afganesa que viu en la presó de la seva pròpia casa i que només pot observar el món a través d'un petit forat a la paret. Una altra dona afganesa que va emigrar al Canadà ha tornat ara al país per fer una pel·lícula. Els valors que vol transmetre no agraden al Consell local, que li posaran totes les traves possibles perquè ningú no dubti de quins són els veritables valors del poble afganès. ویدیو چی می‌کردی؟ بیرون اونجا فیلم ساخته. چیه؟ فیلم تو نمی‌دید سینمای ما ندیدیم. چه زنا بیرون نمیرن مخصوصا دخترای مجرد. The High Life també parla de presons femenines i de com la poesia i l'amor fan més suportable aquest captiveri. També parla dels somnis i del poder de la imaginació per sobreviure entre la jungla urbana i la pobresa suburbial. N'havíem parlat al programa anterior, però Black and White, del turc Ahmet Boyasioglu, també ha estat de sort a Mannheim. La pel·lícula ens convida a descobrir com és la vida a la capital turca i quines són les preocupacions d'un grup d'amics i d'intel·lectuals a un bar de moda de la ciutat. Artık genç değilim, 50 yaşındayım. Com veieu, doncs, aquí a Mannheim s'hi presenten pel·lícules de tot el món. Per això tampoc no ens estranya que hi hagi una secció de descobriments internacionals. Crying Out postula que la delinqüència no és un disbarat, sinó un desig de canviar el món i deixar aflorar uns sentiments que havien estat reprimits durant massa temps. Achiask és una història d'amor i desamor, de conquestes i d'ambicions, i de com, sense que ens n'adonem, la vida fa un gir de 180 graus cap a una espiral de violència difícil de superar. Letters from the Desert és una pel·lícula lenta, contemplativa i sense gaire interès argumental. Parla de com passa el temps en la vida d'un carter que viatja en bicicleta fins als llogarets més recòndits del desert. De vegades ens sorprèn visualment, però en general la podrien comercialitzar com a somnífer. Mahirap makilala isang taong laging wala. Ang importante, nandito ka pa.
La vida seria impossible per a molts filipins sense les cases de penyores. N'hi ha fins a 12.000 a tot el país. Sanglant és la vida de l'Olivia, la propietària d'un d'aquests locals en què s'intercanvien objectes de valor per l'esperança de sobreviure i a l'hora de trobar-se un mateix. Moods i Brie és una curiosa competició europea per a imitar el crit d'animals. Gràcies a això, un poblet petit i perdut al mig del bosc s'aconsegueix fer un lloc al mapa de la República Txeca. Muži Brie. Izgledalo je kao da je hteo da izađe iz taksija. Neke druge priče és un collage audiovisual format per 5 episodis narrats per 5 directores de 5 països de l'antiga República Federal de Iugoslàvia. Tots els capítols parlen sobre l'embaràs i la decisió existencial que les 5 protagonistes han de prendre. Quina vida i quin futur podran donar al seu fill si és que arriba a néixer. Molt menys transcendental és la decisió que ens porta a destacar-vos tan sols 3 dels propers festivals que tindran lloc a qualsevol lloc d'Europa. El Festival de Torí obre les portes a directors que hagin fet la primera, segona o com a molt tercera pel·lícula. Enguany s'hi poden veure 16 films inèdits a Itàlia, com sempre centrant-se en el cinema jove. El Festival de Cinema dels Arcs és l'esdeveniment cultural més gran del Cor dels Alps. Pretén ser una plataforma de projecció per a la indústria cinematogràfica europea i especialment per als talents desconeguts. L'únic requisit d'aquest festival és que les pel·lícules siguin en francès, rodades a França o fetes per directors francesos. A banda d'això, s'hi pot veure el cinema clàssic i retrospectives, curtmetratges i assistir a algunes classes magistrals d'aquelles on es pot cridar «Hola-la». Aquesta setmana a la cartellera no us portem cap pel·lícula francesa, però. La cartellera. La Catherine és una doctora amb una carrera d'èxit, però té por que no tot li estigui anant igual de bé en la seva relació sentimental. Per això contracta els serveis de la Chloe. Però tot plegat acaba anant massa lluny, tant que la Catherine acaba descobrint una faceta d'ella mateixa que no coneixia i que li farà trontollar els esquemes. Business transaction, which is what this was, is over. Entre Lobos és una proposta més de l'estil del llibre de la selva, però que ens toca una miqueta més de prop. La història se situa als anys 50 a Sierra Morena, a la província espanyola de Còrdova. Un pare dona el seu fill a un pastor perquè l'ajudi, però aquest últim es mor, de manera que el nen es queda acampant sol durant 12 anys de la seva vida per la muntanya, vivint aventures i enfrontant-se a l'adversitat per sobreviure. El idioma impossible ens trasllada a la Barcelona de 30 anys enrere, concretament a l'anomenat barri xino. La trama segueix la vida crua i recargolada d'una parella jove formada per un traficant de drogues i una noia autodestructiva. Entre les estrenes de la setmana també hi ha lloc per un documental. L'espanyol Chema de la Peña desferma la nostàlgia i reviu com alguns directors desafiaven els temps i feien un nou cinema amb l'inici de la democràcia. La forma que teníamos de enterarnos del cine que se hacía era cruzar la frontera. Me hace mucha compañía. Estoy esperando siempre la hora de llamar. Per més moderns que ens tornem, res prendrà a la ràdio la capacitat de sintonitzar amb l'oient i seguirà sent per a molts la vàlvula d'escapament per explicar més misèries que grandeses. Això demostra aquesta cinta, que ens acosta històries aparentment no relacionades que passen arreu del món i que es creuen en aquest programa de ràdio. Sí, estoy un poco nerviosa por la cena con sus papás. Pero creo que querías hablarnos de otro asunto, ¿no es así? Te lo prometo. Tápate un poco, que aunque tengas nuez, yo no soy de piedra. I al Cinemes Modern podràs veure... Una vegada més, els extraterrestres arriben amb ganes d'aconseguir un èxit de vendes als cinemes mentre desfan literalment la capa de la Terra. I a més s'hi posen ben d'hora. Reports are coming in. Every major city in the world is experiencing the same encounter. They're everywhere. Apuesta un montón. També arriba als cinemes una banda de lladres d'aquests que cauen bé i que més en saben. Ladrones ens mostra com una famosa banda de criminals prepara i afronta el robatori més gran que mai han fet i com deixen a més d'un amb un pam de nas. Abans de marxar, només ens queda recordar-vos que passeu pel nostre web per veure els programes anteriors, continguts complementaris i també participar al nostre concurs. Un concurs que fem juntament amb els Modern. Si voleu guanyar entrades de cinema, ja sabeu, és cosa vostra. Nosaltres tornem la setmana vinent.